i ara he fet un superior, per tant, una experiència recomanable, que a mi m'ha agradat molt, m'ha fet créixer com a persona, m'ha fet qui soc ara mateix i molt recomanable. El CETA es diferencia de d'altres universitats perquè ens dona moltes sortides, ens permet fer pràctiques a molts jocs, tenim molts convenis amb altres empreses, per tant, ens podem anar a fer pràctiques fora o a Espanya. Per tant, jo crec que les opcions professionals que ens dona el CET és una molt bona opció de fer. Tenen molts convenis amb moltes empreses que valen molt la pena, que realment t'ajuden a entrar dins del món laboral i això realment pel futur és una ajuda molt gran. Doncs que realment és una molt bona opció, que si li agrada el turisme, si li agrada l'aprenentatge dinàmic, divertit, conèixer gent de totes les cultures, perquè aquí realment tenim convenis amb moltes universitats, doncs és un molt bon lloc, una molt bona oportunitat. Que tingui molts convenis amb altres empreses és un fet molt positiu per l'escola, ja que et dona a conèixer, dona molt bon prestigi a l'escola. Doncs la veritat és que molt bona, des que vaig entrar quan tenia 16 anys fins ara, la veritat és que tot molt bé, el professorat també molt bé, sempre he sortit ben recomanada a tot arreu, les pràctiques quasi sempre m'han volgut agafar per treballar, és una escola que recomanaré i sempre ho faré.